sí, así, no, no, sí, no, pues hay que hacer, sí, First of all, in sound painting, you don't need to be a musician, an actor, a dancer, a visual artist. Anybody can do sound painting. You don't need a background in improvisation. You don't have to be a performer in any way whatsoever. So that levels the field. Anybody can, you can have a doctor sitting next to a great saxophone player, who is next to a ballet dancer, who is next to a construction worker. They can all be a part of a group. So when it comes to a community group, it levels the playing field, as we say in English. It levels the playing field. Each person in the group is a contributor equally as much as the other. There is no, you know, someone being better at it. By 1984 or so, there was maybe 50 or 60 signs. And it was only for my orchestra in New York. And then I kept developing the language and developing the language. And today there's more than 1,200 signs. And while I was developing the language, I decided that I would start to teach it to others and work with others. And that's when I discovered it had great, you know, education value. There was a, you know, it really addressed a lot of needs for in education. But all of the ideas come from you to me. I don't give you the idea, I just give you the parameter. Que es dedica al repertori contemporani sempre pateix de públic entregat, diguem-ne, o incondicional. Aleshores, és evident que tota l'activitat que tingui a veure amb l'obertura de mires a l'hora de contemplar llenguatges és benvinguda, i aquesta em sembla que és una experiència, pel que jo he vist, absolutament fructífera en aquest sentit. Aquest projecte és una col·laboració entre Comusitària, que és una organització especialitzada en música i comunitat, l'Orquestra Barcelona de 116 i l'Escola Municipal de Música de Mataró, i doncs, pretén desenvolupar un projecte de creixement, de transformació una mica de la realitat de l'escola, en el fons també donar una oportunitat a la comunitat educativa de l'escola d'experimentar amb l'art, en aquest cas d'experimentar amb la música, i de que això permeti, doncs, la seva millora, creixement, cohesió. Per la canalla, a més, és fantàstic, perquè poden fer el que vulguin. Si saben una nota, toquen una nota. I si en saben 10, en saben 10 i no els hi fa por. Els hi fa vergonya, però no els hi fa por. I que ho facin ells també, Serà guai que dirigeixin ells, tio. O sigui, segur que algun moment els podrem fer que dirigeixin ells i surtin allà i que experimentin ells. Thank you.
Tres signes. El primer serà dir qui fa què. Amb aquest signe voldrà dir que ho farem tots. Sí, jo penso que els nens al principi pensaven que fer-se un painting doncs era una metodologia molt diferent i que potser amb els seus coneixements musicals doncs no podrien arribar a fer música contemporània. En canvi, ells han vist que amb pocs coneixements musicals, amb o sense coneixements, de fet ells han pogut participar d'aquest projecte fent música contemporània molt més fàcil dels que ells a priori pensaven. És molt important que dimecres estigueu més concentrats que avui, molt més concentrats, molt més atents, molt més per la feina. Fem un concert, vindrà molta gent a veure'ns. Molt atents, amb tot el que jo us digui, si jo us diu que vols emprendre, si és el Pepe, si és el Sergi, que no hi hagi moments d'escontrol que quan estiguem tocant mai estigués passant del costat, ni fent sorollets amb el del costat, ni fent res que no sigui el que ja s'ha de fer. Està fent del seu empente. Ja està. Sí?
molt el fet de centrar l'atenció, d'escoltar, de col·laborar amb la resta del grup. Bueno, també es treballen molt les competències socials, comunicatives, relacionals i, a més, lo de la inclusió i la cohesió social és fonamental en aquesta metodologia.